A partir d'aquest dimarts i durant 6 setmanes, un tram de la carretera de Santpedor estarà totalment tallada al trànsit a Manresa. Aigües de Manresa començarà les obres de renovació de les canonades d'aigua potable en una superfície d'uns 70 metres de longitud a la carretera de Santpedor entre el carrer de Creu Guixera i el carrer Menorca, al tram del costat dels dipòsits vells. Aquestes obres comportaran que hi hagi afectacions importants de trànsit. La durada, pel que tinguem des aproximada, serà de 6 setmanes. I el que s'ha intentat és que coincideixi amb el període estacional que té menys afectacions, que és ara doncs, aquest final de juliol i mes d'agost. Tinc entès que era una intervenció que estava prevista a la temporada passada, però per no sobrecarregar la ciutat d'obres a la via pública es va decidir demorar-la amb aquest any 2019. Els treballs, que duraran unes 6 setmanes, consistiran en una renovació de canonades, ja que les actuals han quedat obsoletes pel fet que tenen més de 40 anys d'antiguitat. Les obres comportaran l'obertura d'unes rases d'uns 2 i 3 metres de profunditat i s'aniran tapant a mesura que es col·loquin les canonades noves, que es posaran al mig del carrer i, per això, el trànsit es tallarà completament mentre durin els treballs. El subministrament d'aigua no es veurà afectat. Aquí nosaltres tenim a la carretera de Santpedor i passa una part de les artèries, de la xarxa arterial. En el cas d'aquesta zona, que està en una xarxa, està en una cota elevada a nivell, bueno, aquí faig una mica d'explicació didàctica, però està en una cota més elevada de Manresa, donem aigua per la xarxa elevada. La xarxa elevada és la que ens prové l'aigua del dipòsit elevat que tenim sobre dipòsits nous. I la xarxa normal, que hem de donar aigua, doncs en cotes més baixes, perquè si no sobrecarregaríem de la ciutat, la donem a una xarxa d'aigua normal, que ve de dipòsits nous directament. Què passa? Com que la que anem a reposar és la xarxa d'aigua normal, i allà els veïns tiben de la xarxa elevada, no hi ha cap mena de... En principi no hi ha d'haver-hi cap tall de subministrament en els veïns. Per tant, el subministrament d'aigua podríem dir que està garantit. El regidor d'Urbanisme i Mobilitat de l'Ajuntament de Manresa, David Aaron López, va informar de les afectacions viàries a la zona, com el tall de trànsit de la carretera de Santpedor, mantenint l'accés dels veïns al tram afectat sempre que les feines ho permetin, també el tall de l'accés direcció plaça Mallorca des de la plaça de la Creu, i també es veuran afectats els vehicles que circulin pel carrer Sèquia, que es desviaran per Bisbe, Torres i Bages. El servei de bus Manresa modificarà els seus recorreguts d'acord amb els desviaments de trànsit establerts i s'anul·laran dues parades.